¿Qué tal? Bon dia. Després d'un cap de setmana on l'oratge, sobretot les temperatures, s'han encarregat de recordar-nos que estem a les portes de la tardor. L'últim cap de setmana de l'estiu ha sigut variable i sobretot fresquet. Ahir diumenge ja començaren a recuperar-se les temperatures, però l'oratge també s'encarregarà de fer-nos constància de que al final de l'estiu, el principi de la tardor, a la Comunitat Valenciana podem tindre temps estable i temperatures pràcticament de ple estiu. I això és el que tindrem aquests pròxims dies. En les últimes hores, si acaso destacar la cueta d'un front que afectarà el nord de la Comunitat Valenciana, núvols que seran més compactes i més actius al nord-est de la península, Catalunya, en punts de Navarra o pot ser nord de les Illes Balears, però si a la Comunitat Valenciana el cel el tenim lliure de núvols al centre i cap al sud, i com a mort també destacar aquest vent de mestral que es deixa sentir al nord de la comunitat, vent del nord-oest amb ratxes de 20, 25, 30, 35 km per hora, encara li costarà una miqueta de desaparèixer. Les temperatures després d'un cap de setmana de fred, sobretot per la nit, han pujat lleugerament. Si este cap de setmana fins i tot teníem temperatures de 2, 3, 4 graus en les zones més interiors de Castelló o de València, avui les temperatures més baixes han quedat 3, 4 graus més altes, al voltant de 6, 7, 8 o 9 graus. A les comarques més centrals de València, de Castelló, en punts de l'interior d'Alacant, temperatures mínimes entre els 10 i els 14 graus. I des del centre cap a la costa, les temperatures, un ambient fresquet, però més altes. Trobem valors al voltant de 15 graus de Bunyol, al litoral de Castelló entre els 16 i 19 graus, al litoral de València i d'Alacant entre els 17 i 18, però també en alguna zona han tocat els 20 graus, com era el cas del litoral d'Alacant, o també ací a la Safor. La temperatura més alta ha sigut aquests 20 graus que hem tingut de temperatura mínima a Tavernes de la Valldigna. Avui un dia assolellat, apenes podran veure de tant en tant alguns nuvolets en zones de litoral per la presència de vents d'origen marítim. La mar estarà molt tranquil·la, pràcticament encalmada. Les temperatures mínimes han baixat en alguna zona, les màximes pujaran lleugerament. En punts de l'interior hem tingut temperatures mínimes al voltant dels 18 graus i avui les màximes arribaran als 26, 27, fins i tot 28 graus. I una constant d'esta setmana serà l'estabilitat i la pujada progressiva de les temperatures. Als amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro. Tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia. Una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Hay situaciones en la vida que son muy delicadas. Poner fin a las humedades es una de ellas. Experiencia, profesionalidad y un método definitivo con hasta 30 años de garantía nos avalan. Nuestro objetivo, tu tranquilidad. Murprotec, solicita tu diagnóstico gratuito. L'anticicló es proporcionarà estabilitat des de l'Atlàntic, abraçant tota la península ibèrica, encara enviant vents del nord-oest, vent de mestral, de tramuntana al nord de la península. Així es tenim l'anticicló situat a l'oest de Galícia, a l'oest de Portugal, però veiem com a la meitat sud de la comunitat el vent podrà girar una miqueta llevant o agregant i deixant l'ambient una miqueta més tèrbol, presència d'alguns núvols, però en conjunt un oratge completament estable. Les temperatures tenen tendència a pujar, vegem el mapa de 1.500 metres d'altura per demà a migdia, com es mostra de nou un embolsament d'aire relativament càlid afectant el centre, el sud de la península i pot ser també les zones més interiors de la Comunitat Valenciana. Aquestes zones pujaran les temperatures, en canvi cap al nord trobem colors grocs més clarets, vol dir que les temperatures no patiran canvis o fins i tot baixaran una miqueta. Amb aquestes condicions, demà eixa entrada de vents del nord, del nord-oest, deixarà pluges en principi de caràcter dèbil a Galícia, el Cantàbric, el País Basc, cada volta menys importants. També algun ruixat podria caure a Catalunya o al nord de les Balears, ahir encara en
vents de mestral, de gregal, al nord de l'arxipèlag Balear, amb temperatures més baixetes, però temperatures que de nou pujaran dels 30 graus a Andalusia, Extremadura, fins i tot a Múrcia, i així a la Comunitat Valenciana també tenen tendència a pujar. La pujada no serà exagerada, no serà massa marcada, però tindrem temperatures cada dia una miqueta més altes. Demà comencem el dia, com a molt, amb presència d'alguns núvols en zones de litoral. També podrà acompanyar el vent de mestral, algun núvolet al nord de Castelló. Temperatures mínimes sense canvis, les màximes sense canvis o amb tendència a pujar. Tindrem vents de llevant, de xaloc al litoral i encara quedarà desplada una miqueta de mestral a les zones de més al nord de Castelló. Un ràpid repàs a les temperatures màximes i mínimes previstes per demà es demostra que les temperatures bàsicament es mantindran sense canvis o amb tendència a pujar. Ambient fresquet en punts de l'interior amb màximes una miqueta més altes, ambient fresc en zones de litoral amb màximes també més altes i al centre podrem tocar els 30-31 o 32 graus. Eixe vent de mestral, eixe ascent de les temperatures, fa que demà el risc d'incendis forestals siga extrem al nord de la Comunitat Valenciana i alt o molt alt a pràcticament la resta del territori. Dimecres, dijous, post canvis en la situació meteorològica. De fet, està previst que fins i tot pugen les temperatures. Demà també notarem eixa pujada de temperatures a la Safor, amb temperatures màximes que ja podran tocar els 27-28 graus, però sense massa canvis ni en mínimes i màximes. Pot ser pugen lleugerament les màximes. Dimecres, dijous, seran dies de sol, de estabilitat i fins i tot de calor, perquè tant dimecres com dijous les temperatures tendiran a pujar, especialment a les comarques més centrals, en punts de l'interior, i podem ja intuir algun canvi no massa important de cara a divendres, especialment de vesprada, quan es formen núvols d'evolució en zones de muntanya, del nord de València, de Castelló, torna a bufar una miqueta el vent de mestral i les temperatures iniciarien un descens que notarien sobretot a les zones del nord de la comunitat.